Bueno, què passa, troneres? Us presento avui aquest walkie-talkie de joguina, vale, de l'Imaginarium. I ara comprovarem en quina freqüència surt. Tinc aquí un equip CB, vale, una 3900. I aquí, com que no tinc freqüencímetre, amb la 3900 tenim aquí la ICOM, marca 27145. Vale, en aquest cas, en el canal 15, engeguem el walkie i si apretem el PTT, en el canal 15 quasi pràcticament no entra. Amb la freqüència aquesta sí. Vale, anem a desplaçar el canal 15 alfa. Ens aniríem a 27145. Vale, i aquí tenim la senyal que marca. Ho podem provar apretant el sorollet aquest. Vale, baixem el volum en aquest i pugem el de la ICOM sense antena en aquest cas. Vale. Baixem el volum de tot i ara provarem, ens posarem el canal 15 i ens posarem a transmetre a veure què passa. Hola? Oh, hola? Ei, sí. Bueno, sí que surt àudio. Passa que surt molt distorsionat. Hola. Hola. Ens posem a FM. Hola. Hola. Sí. Bueno, això no surt d'alterna bastant. Hola. Bueno, ja ho heu vist. Una joguina que a molts us haurà recordat antigament aquells walkie-talkies que emulaven fer morse. Vale? És el mateix sistema, va amb una pila de 9 volts, és exactament igual. Vinga, 73 a tots.